Doncs bé, bon dia i bona tarda a tothom i benvinguts, benvingudes. És un plaer ser avui aquí. Des de Cercle vos agraïm la vostra participació en el seminari d'avui, que du per títol El cervell a l'aula, el diàleg entre neurociència i docència per capgirar l'ensenyament de llengües, a càrrec de n'Emília Ruiz. Avui explorarem com els descobriments de la neurociència poden transformar la manera com ensenyam o aprenem llengües i també supos que reflexionarem sobre estratègies basades en el funcionament del cervell i com les podem aplicar a l'aula per fer l'aprenentatge més efectiu o més significatiu. I ara vos deixo amb el meu company, en Josep Joan, que presentarà el nostre ponent d'avui. D'acord, merci Eva. Endavant. Doncs bon dia, bona tarda. Us parla Josep Joan des de la Universitat Nacional Autònoma de México, aquí a Ciutat de Mèxic. Soc aquí l'actual professor de català i com el ponent d'avui és alumne de cinquè nivell, tinc el plaer de fer la presentació. Llavors, Emilio Ruiz Alanis, nascut a Ciutat de Mèxic l'any 1999, és graduat en neurociències i mestre en ciències, concretament en neurobiologia. És professor de francès com a llengua estrangera i també d'espanyol com a llengua estrangera. Fa d'assessor de francès a la Mediateca, aquí a l'Escola Nacional de Llengües, Lingüística i Traducció, l'ENAUT, i des del 2022 col·labora en projectes d'aprenentatge autodirigit. Els seus principals interessos de recerca són la neurociència cognitiva del llenguatge i l'estudi de les bases neurocognitives de la interfície prosòdia pragmàtica. En l'àmbit docent, se centra en la neurociència educativa aplicada a l'ensenyament de llengües, el disseny instruccional i la formació docent. I també fa comunicació pública de la ciència, que és el que farem precisament avui, sí. Llavors, sense més, endavant, Emilio. Merci, bon dia a tothom. Començaré a compartir la meva presentació. Un moment. Ara, tothom veu la presentació, oi? Sí, sí, correcte. Bo, eh, bo, gràcies per el seu interès, per el vostre interès d'entrada. Si teniu cap pregunta al llarg de la presentació, podeu posar-la al xat perquè podem reprendre'l al moment de les preguntes. També, si dic alguna cosa que no enteneu o que vulgueu que repeti, em podeu dir. Uh, com ja deia el nostre presentador, avui parlarem del cervell a l'aula, no com la neurociència, concretament la neurociència de l'aprenentatge, pot informar la pràctica docent de diferents maneres, com ja anirem veient. D'entrada, des de finals del segle passat, amb des de 1990 a 1999, l'interès per comprendre el cervell i poder aplicar la recerca en neurociència va créixer amb el decenni del cervell, que ha cercat comprendre precisament com funciona aquest òrgan i com podem aplicar aquesta informació en àmbits com ara la neuroeconomia, el neuromàrqueting i, mm, ben clar, la neuroeducació, la neurodidàctica, que veiem que és una de les tendències d'avui dia, no? Llavors, aquest auge de les disciplines brain-based està emmarcat en aquest creixement de l'interès per comprendre el cervell. Però encara veiem que hi ha un espai prou gran per creuar entre la recerca al laboratori i la pràctica docent a l'aula, als diferents nivells d'ensenyament, especialment per ensenyar llengües. En el cas d'aquesta idea de la neurociència educativa, que també es diu ment, cervell i educació, va sorgir cap al 1992 a la Universitat de Harvard per precisament tentar de posar en acció el coneixement del cervell, del sistema nerviós,
per millorar l'educació. Tanmateix, com ja deia abans, encara veiem que hi ha problemes per traduir aquesta informació per a la formació docent. Molts programes de formació docent, ja siguin diplomats o graus, fins i tot màsters, doctorats, encara contenen informació eh, poc precisa sobre el funcionament del cervell. Eh, L'objectiu d'aquesta disciplina emergent és justament poder contribuir en diferents etapes de la formació docent, de la formació i de la pràctica docent. D'entrada, identificar i eliminar aquests neuromites, no? Que són males interpretacions sobre com funciona el cervell de manera general o en aspectes precisos com l'aprenentatge o la memòria. Llavors, un primer pas és justament treballar aquests neuromites, eliminar-los i, idealment, canviar-los per informació basada precisament en com funciona de debò el cervell. Després, seria aquesta etapa, no? Aquesta etapa de formació i d'informació per als professors, comprendre que el cervell funciona de manera general en totes les persones, que hi ha diferències a nivell de processament, per exemple, però tenen a veure amb qüestions més concretes com ara la memòria de treball. I una vegada que hem fet això, podem passar a aplicar el coneixement, per exemple, a proposar intervencions basades en aquest coneixement fer canvis a nivell social, per exemple, aquestes creences que impacten no només al docent, a l'aprenent, però també als pares, als encarregats institucionals de les escoles, les facultats, etc. Per aquesta presentació romandrem en aquest nivell, conversar dels neuromites i conèixer els aspectes més actualitzats del funcionament del cervell i veurem alguns casos concrets d'aplicacions propostes, no? D'intervenció en propostes d'aquesta informació. Com deia, el coneixement del cervell ha crescut, continua creixent tot el temps de manera accelerada, però veiem que hi ha aquests buits d'informació a la formació docent i per això encara eh, persisteixen diversos neuromites a l'ensenyament i a la cultura popular. Eh, Alguns dels més presents a l'àmbit docent són, d'entrada, els estils d'aprenentatge que encara s'ensenyen a les facultats d'educació, per exemple, o els programes de lingüística aplicada per ensenyar, per a l'ensenyament de llengües. Aquesta qüestió de la lateralització, que un aprenent creatiu fa servir més a l'hemisferi dret, o que un aprenent més analític, matemàtic, fa servir més l'hemisferi esquerre. Esquerre. Aquesta qüestió dels períodes crítics, per exemple, o sempre la qüestió una mica complicada d'abordar de l'efectivitat a l'aula. Llavors, tota aquesta informació, totes aquestes creences que molts docents tenen interioritzades sigut, ha sigut demostrat que no són certes. De fet, poden tenir efectes contraproducents negatius, no només a l'aprenent o als aprenents, sinó també als docents, als pares, als directors de les escoles, etc. Llavors, veiem que encara que fem molta més recerca avui sobre el cervell o sobre neuroeducació en concret, encara hi ha aquesta manca de formació contínua. Eh, no vull
gaire per què aquests neuromites no són certs. Crec que podrà sortir més endavant, però sí, això seria una presentació en si mateix. Eh, no, només cal tenir al cap que totes aquestes creences, bueno, totes aquestes idees, aquestes males interpretacions han sigut eh, provades com a falses per la recerca, però encara que ja se sàpiga molta gent, molts docents especialment, no reben aquesta informació. No hi ha una actualització dels programes de formació docent. Llavors, ens demanem per què hi ha aquesta dificultat de traduir o de comunicar els progressos, els descobriments a la recerca en neurociència per als docents. Ah, com us deia, els neuromites no només són males interpretacions a un nivell que no cal ensenyar perquè no sigui cert, sinó també que tenen conseqüències negatives per a tots els actors de l'aprenentatge. Al nivell de l'estudiant o de l'aprenent, per exemple, com crear creences, representacions mentals sobre el seu propi aprenentatge. No, com jo no sóc un bon aprenent perquè no sóc un bon aprenent de ciències, llavors he de dedicar-me a les arts o també a nivell social poden interactuar i eh, sobreposar-se amb creences o rols de gènere, per exemple, no? Els aprenents de gènere femení no són bons per a aquestes tasques o aquestes disciplines o a l'inversa. Llavors, contribueixen a eh, perpetuar aquestes creences sense cap fonament en la recerca. També al nivell del docent poden provocar que tinguin representacions sobre els aprenents, com aquest aprenent no podrà fer bones tasques de comprensió oral perquè és un aprenent visual, no? O coses d'aquest estil, o també sobre el seu propi desenvolupament com a professors. A nivell institucional és molt més clar, o encara que no influeixi directament a les creences dels directors, directores, també ho fa a nivell de quants recursos es gasten en aquestes eh, pràctiques neuromitològiques, no? Es gasta molt a nivell econòmic, clarament, i també a nivell de gestió del temps, en què els professors, els docents, adaptin o fa, facin aquestes etiquetes de aquesta és una activitat per treballar a l'estil visual, etc. Llavors, encara que hi ha més recerca que podria contribuir, continuem investint molt d'esforç d'entrada i de recursos econòmics en aquestes qüestions. Sabem d'entrada que l'aprenentatge és un procés multisensorial, és a dir, no es redueix només a una modalitat com ara la visió, l'audició, la kinestèsia, no, el moviment, la dimensió tàctil. Per ben aprendre hem de posar en acció els recursos provenents de totes les modalitats. I encara que no ens donem compte, quan aprenem, no només aquestes tres modalitats interactuen per donar-nos una experiència unificada de l'aprenentatge, sinó també aspectes eh, com l'olfacte. L'olor que té l'aula pot influir en el procés d'aprenentatge, eh, com ens sentim literalment a la cadira, per exemple. Llavors, totes aquestes dimensions sensorials que potser eh, prenem per descomptat de vegades, però que influeixen de manera important en com es desenvolupa l'aprenentatge. Llavors, no podria haver
no podria haver-hi aprenents que siguin només visuals o només auditius, perquè, com he dit, cal que posem en acció totes les modalitats sensorials per poder aprendre. Eh, Hi ha hagut esforços institucionals a nivell de recerca i de comunicació entre recerca i docència en altres països. Per exemple, a França, aquest recercador, Stanislas Dehaene, ha proposat els quatre pilars de l'aprenentatge. Ell és un recercador en neurociència cognitiva, que de fet és el director del Consell Nacional per a l'Educació Nacional Francesa. És a dir, és un organisme dedicat exclusivament a fer propostes d'intervenció o per millorar l'educació, especialment primària, a França, per basada en recerca no només de neurociència, sinó també pedagogia, psicologia cognitiva, psicologia educativa, etc. És a dir, és un esforç interdisciplinari per contribuir a millorar l'educació. Eh, Llavors, DEAN proposa aquests quatre pilars de l'aprenentatge. D'entrada, l'atenció és fonamental per poder aprendre alguna cosa. Si no hi posem atenció, és difícil que podem consolidar una memòria sobre, no sé, el passat perifràstic. Llavors, molts aprenents tenen una creença de és que jo tinc una mala memòria, però és més aviat que no posen prou atenció per poder aprendre alguna cosa. El compromís actiu va de la mà en aquesta qüestió de l'atenció. Els aprenents, com sabem des de fa temps, han de participar activament al desenvolupament de les lliçons, dels cursos, per poder profitar més de l'aprenentatge, del procés d'aprenentatge que estan posant en acció. La retroalimentació també és molt important. Si com a aprenents no ens equivoquem, si no corregim aquests errors, és difícil que podem progressar en el procés. Especialment ho podem veure clarament en el cas que ens interessa més, que és l'ensenyament de llengües. És molt difícil pensar que un aprenent d'una llengua addicional no faci cap error en cap moment del seu aprenentatge. Llavors, si no corregim aquestes qüestions, eh, aquestes qüestions, no podem progressar, no? I comencem a fossilitzar aquests tipus d'errors. Però això interactua importantment amb qüestions com el paper cultural de l'error en nostres societats. No, encara tenim, almenys a Mèxic, no sé en altres països, una resistència a equivocar-nos perquè considerem que hem de fer-ho correctament, bé, des del principi, quan és molt difícil que ho fem si no ens equivoquem. I la consolidació té a veure amb tenir temps, momentos per fer pauses, que el coneixement que, que hem just adquirit, que hem just après, pugui integrar-se amb la resta de coneixements que tenim, ja sigui de la llengua en particular, per exemple, o coneixements del món que tenim. I per la consolidació és també molt, molt important dormir bé. Una qüestió que de vegades, per exemple, al nivell universitari es torna una mica complicat. Els aprenents universitaris tenen tendència a no dormir les hores necessàries. Llavors, encara que tinguin cursos molt bons, molt productius, potser que no consolidaran correctament l'aprenentatge perquè no tenen aquest període de repòs per, d'entrada, que el seu organisme es recuperi i perquè l'estructura de la memòria es pugui consolidar correctament. No? Aquesta qüestió de formar un engrama, com ja veurem, aquesta pitjada anèmica que cal tenir per poder posar en acció algun coneixement. Llavors, les ciències de l'aprenentatge i de l'ensenyament
no només depenen de la neurociència ni de la psicologia cognitiva educativa, sinó que és una qüestió molt més interdisciplinària. Per poder formar docents de manera més completa, idealment, avui dia, cal tenir coneixement no només pròpiament d'educació, de pedagogia, de didàctica, sinó també de noves tecnologies, de estudis de disseny, de lingüística, clarament per al nostre cas, com a docents de llengües, però també va molt bé tenir qüestions, tenir coneixements pròpiament de neurociència educativa, de neurociència cognitiva, perquè ens permetran ampliar, eixamplar el nostre coneixement i també identificar males pràctiques o males intervencions, no? Com ara aquestes basades en neuromites. Jo crec que aquest és el nivell més important per a la formació docent en l'actualitat, identificar aquestes males pràctiques que encara persisteixen de manera important a l'ensenyament i especialment a la formació docent. Si ens ensenyen a fer planeacions basades en estils d'aprenentatge, és difícil quan portem, no sé, 10, 20 anys ensenyant d'aquesta manera, eh, que puguem canviar tan ràpidament les nostres creences. Per això considero que és important començar amb aquesta formació d'avantguarda, que no caldria dir-lo això, oi? D'aquesta manera, sinó com un component important. Hem de reconèixer que, com per exemple per als graduats en neurociències, també important tenir coneixements de lingüística, de pedagogia. El cas contrari és important també. Els docents haurien de tenir coneixements provenents d'aquestes àrees que contribueixen al nostre desenvolupament com a docents. Però ja eh, tornarem a això després. Ara veurem alguns casos concrets de com podem fer intervencions basades en aquests descobriments, en aquests progressos de la neurociència. Um, En primer lloc, us presentaré la tècnica de reflexió 3-2-1, que com mm, veieu en pantalla és una estratègia que permet enmarcar el coneixement adquirit en un moment determinat, per exemple, a una lliçó concreta o en el cas de l'aprenentatge autònom, autodirigit, un cercle de conversació, un club de lectura o fins i tot una sessió d'estudi autònom com avui. Practicaré el passat peripràstic, no? El fet el fi d'aquesta tècnica és poder enmarcar aquest coneixement o aquesta sessió concreta en el conjunt de coneixements que ja tenim i fer-ho de manera estructurada, que podem incorporar aquests coneixements a l'estructura de memòria, al record que ja tenim d'aquest coneixement. Llavors, ens permet contribuir o eixamplar el procés d'aprenentatge com a aprenents o com a docents. Llavors, el que cerquem quan aprenem alguna cosa és formar aquesta xarxa de memòria, no? Les teories més actuals de la memòria proposen que és a nivell sinàptic, és a dir, en les connexions que estableixen les neurones entre si. No és que una sola sinapsis sigui la memòria per si mateixa, sinó que s'estableixen aquestes xarxes neuronals i que serien aquesta estructura de xarxa que podríem emmagatzemar algun record, algun coneixement. Llavors, en aquest exemple dels estils d'art, el que fem és formar un esquema de coneixement de corrents artístiques, no? Com el modernisme, postmodernisme, impressionisme. És a dir, la tècnica ens permet eixamplar aquesta xarxa i també
afegir aquests coneixements més que contribueixen a eixamplar la pitjada anèmica que ja tenim. Una manera concreta de fer-ho és aquest cas de... Jo el faig servir principalment per a l'aprenentatge autònom en aquest projecte de Teletandem, que si no ho coneixeu és simplement una mena d'aprenentatge col·laboratiu de llengües en què un aprenent, posaré l'exemple amb les llengües que ho faig, no? Un aprenent mexicà que estudia francès, interactua, conversa amb un aprenent francès que aprèn espanyol o castellà. Llavors, es troben una vegada a la setmana i parlen mitja hora en castellà, mitja hora en francès, no? I d'aquesta manera ells decideixen com fer-se retroalimentació, com corregir els errors, o fins i tot simplement el tema a discutir en cada sessió. Eh, la manera en què jo ho faig és en aquest diari d'aprenentatge que els aprenents han d'omplir després de cada sessió i han d'escriure tres coses que han après. Poden ser paraules, dades curioses, estructures fins i tot, com avui he après el passat perifràstic. Dues coses, després, perdó, dues coses que li s'han semblat interessants i que continuaran cercant, investigant, i una cosa que els ha semblat difícil o que farien de manera diferent en el seu estudi. D'aquesta manera poden identificar d'entrada aquests aspectes que han començat a integrar a la seva xarxa de memòria, també algunes coses que contribueixen a incrementar la seva motivació en el seu estudi i, molt importantment, alguna cosa que farien de manera diferent. No? Per exemple, concretament, en el cas d'aquesta aprenent, eh, una cosa que li ha semblat difícil és que no tenia prou vocabulari per una interacció concreta, no? Llavors, ella va dir que ara començarà a llegir en francès per aprendre més vocabulari. Eh, en el cas de les dues coses, que podem dir bonjour, bon dia, tot el dia, com també podem fer en català, o que en Canadà no, els universitaris no porten disfresses per a Halloween. Llavors, no només són dades pròpiament lingüístiques, com a nivell d'estructures, de paraules, sinó també dades culturals que poden contribuir a l'apropament que cerquem com a professors de llengua, no? Que és veure llengua-cultura, no només llengua d'un costat, cultura d'un altre, i, molt importantment, algunes expressions que permeten eixamplar el seu coneixement pròpiament lingüístic, no? Expressions idiomàtiques, paraules concretes d'algun camp semàntic. Llavors, això, com ja vèiem, permet eixamplar aquesta xarxa. Això no només ens serveix per qüestions pròpiament lingüístiques, també el podem fer servir en cursos curriculars o com de coneixements més propis de cada grau. Per exemple, aquest d'un curs es diu Bases biològiques del comportament, és a dir, qüestions de neurociència molecular i cel·lular, bàsicament. Llavors, els aprenents poden identificar aprenentatges importants d'aquesta lliçó, d'aquesta sessió, i també algunes qüestions que haurien de reprendre la sessió següent. Llavors, això no serveix només a l'aprenent, encara que sigui l'objectiu principal, sinó també a nosaltres, els docents, per resoldre dubtes, per exemple, o fins i tot només fer un seguiment del progrés dels aprenents. Um, um, bo, fins
Aquí la qüestió de la tècnica de reflexió. Un altre aspecte que podem treballar des de aquestes intervencions informades per la neurociència és a, el paper de la lectura en veu alta per contribuir a desenvolupar la pronunciació en una llengua addicional. Sabem, no només gràcies a la neurociència, sinó per molta experiència, que l'aprenentatge de la lectura és una qüestió difícil per als nens. No és una qüestió que Barbara Oakley diria és un material secundari, és a dir, els nostres cervells no van evolucionar, no sé, per fer aquests processos d'identificar lletres. No, no és una qüestió eh, cablejada biològicament, sinó és una innovació cultural que hem d'aprendre amb molt d'esforç. Llavors, com que ja tenim interioritzada la lectura en nostra primera llengua i algunes altres llengües addicionals, pot representar un punt difícil de superar quan aprenem a llegir en una altra llengua, no? És molt normal que si tenim aprenents, per exemple, hispanòfons, llegeixin els textos en català, en francès, en qualsevol llengua, de la manera en el que la farien en castellà. Llavors, hem de reinterioritzar aquest altre procés de lectura en la llengua addicional, al mateix temps que inhibint el sistema ja interioritzat. Llavors, pot semblar fàcil quan són llengües emparentades com el català i el castellà, però aquesta mateixa semblança pot ser la dificultat. Llavors, el que podem fer és simplement proposar intervencions de lectura en veu alta, com aquesta o el que cerquem quan aprenem una llengua, quan aprenem a llegir en una llengua addicional, és passar d'un coneixement explícit, no, en la memòria declarativa, a un coneixement interioritzat, no? Del que s'encarrega la memòria procedural, procedimental, com quan anem, com conduir, no? Conduir un cotxe és un coneixement procedimental perquè no pensem explícitament he de moure el volant d'aquesta manera i fer això i això. És un procés que fem de manera automàtica, fins i tot com caminar, no? Marxar és un procés completament interioritzat del que no tenim coneixement he de moure les cames en un àngul de 90 graus i després això. No, el que fem al moment o el que hauríem de fer per aprendre una llengua, a llegir en una llengua addicional, és interioritzar aquest procés. Llavors, la lectura en veu alta ens pot ajudar a fer aquest pas de la memòria declarativa a la memòria no declarativa. És a dir, de la memòria explícita que podem posar en paraules a una memòria implícita, que és més aviat un saber fer. Llavors, podem proposar textos diversos. Aquest exemple que us mostraré és amb un poema en francès, curt, apropiat per un nivell principiant, de principiants, vull dir. Us mostraré 3 moments d'aquesta pràctica. En aquest cas, els aprenents havien de, de gravar la lectura en veu alta després de cada sessió. Escoltem la primera gravació. À l'appel impérieuse, l'amour panique. De la raison se communique par les frissons. Laissez-moi dire, n'accordez rien. Si je soupire, chanter, c'est bien. Encara que l'aprenent ja ha començat a produir de manera més propera a la regla de pronunciació en francès, encara hi ha influència marcada de la lectura en castellà i el professor hauria de fer comentaris com va bé, hauries de pronunciar més nasal aquests segments o recorda que ahir es pronuncia etc., no?
després d'aquesta retroalimentació, una segona gravació. En aquest cas és la tercera, la que escoltaran ara. À la belle impérieuse. L'amour panique. De la raison se communique. Par les frissons, laissez-moi dire, n'accorde rien. Si je soupire, chanter, c'est bien. Ara la pronunciació s'apropa més a la norma de lectura. Encara hi ha eh, algunes pauses marcades a nivell prosòdic i també això es pot corregir, no? Com hauries de llegir més de manera més fluida o pots fer aquests canvis perquè sembli més natural i la gravació final. À la belle impérieuse. L'amour panique de la raison. Se communique par les frissons. Laissez-moi dire, n'accorde rien. Si je soupire, chanter, c'est bien. No sé si us sembli com a mi, però podem notar clarament una progressió en l'aprenentatge de la pronunciació en aquesta aprenent. Llavors, encara que podríem fer una correcció més quantitativa com enregistrar la freqüència fonamental o no fas tot això, una qüestió més aviat acústica, una retroalimentació de natura més qualitativa basta per poder contribuir a aquest procés de desenvolupar la pronunciació. Eh, bo- Llavors, com ja podeu veure, aquestes intervencions no són necessàriament qüestions molt avançades en termes tecnològics o que cal tenir molts recursos econòmics per fer-les. La majoria d'aquestes intervencions poden ser fetes de manera molt simple, molt senzilla. Eh, en el cas de la memòria, que és pràcticament del que parlem en aquest seminari, en aquesta sessió, precisament, vull dir, és la memòria i l'aprenentatge. No? L'aprenentatge, sabem dels estudis pioners de Hermann Ebbinghaus, que té lloc de manera contextualitzada, encara que aprenem o si féssim l'esforç d'aprendre una llista descontextualitzada de paraules, cercaríem relacions per interioritzar, per memoritzar aquestes estructures. I, més importantment, sabem que la pràctica redueix la propensió a l'oblit d'allò que hem après. Llavors, al cas de les llengües addicionals, si no parlem, si no fem servir el vocabulari que hem après, és probable que l'oblidem. Llavors, cal practicar. I algunes maneres en què podem posar en acció la memòria és, d'entrada, la pràctica de recuperació. És un procés molt senzill, només, per exemple, demanar-nos a nosaltres mateixos, no sé, posar-nos preguntes, no? Com en el cas de, no sé, biologia celular, com, què és la cèl·lula? No? Què funció té aquest organell? Etcètera. En el cas de llengües addicionals, podem fer-nos preguntes com una autoentrevista o qüestions així, per evocar aquestes memòries i consolidar més la xarxa de memòria, que està una mica relacionat amb això de l'autoexplicació, especialment en qüestions difícils. Per exemple, per aprenents de català com a llengua addicional, autoexplicar-se el passat perifràstic, el meu exemple d'avui, aparentment, pot ser una manera d'interioritzar millor aquesta regla, aquesta estructura gramatical que d'entrada ens pot semblar una mica estranya, com a hispanòfons, com a lusòfons, etc. I important, una cosa que podem fer ja precisament com a docents és la pràctica intercalada, perquè normalment quan aprenem diferents temps verbals o estructures per parlar del passat, ho fem per blocs, no? Com
passat perifràstic, imperfet, passat recent, etc. I llavors, de vegades, per l'estructura mateixa dels cursos, és difícil en termes de temps reprendre temes precedents. Però s'ha vist que si fem, per exemple, una sessió d'imperfet, després passat perifràstic, de nou imperfet, després passat recent, etc., és literalment intercalar aquests temes relacionats o no relacionats, pot ser també una opció, ens permet de nou establir d'una manera més clara i més efectiva aquesta xarxa de memòria que formem quan aprenem qualsevol cosa. I també, bueno, una mica finalment, sabem que avui dia és difícil fer que els aprenents, especialment joves, escriguin a mà. Ja tot és l'ordinador, el mòbil, els iPads, però s'ha vist, molt importantment, que l'experiència d'escriure a mà serveix per, molt potser intuïtivament, que serveix per aprendre millor els sistemes d'escriptura i els reconeixements de les lletres mateixes. Per exemple, per un aprenent de japonès potser és més evident perquè fan servir altres sistemes d'escriptura, kanji, katakana, hiragana. Llavors, si ells escriuen a mà, pot, poden aprendre de manera més ràpida i més eficient aquests nous sistemes. Però també per nosaltres que aprenem una llengua amb el mateix sistema d'escriptura pot servir per aprendre millor, per exemple, paraules, no només per escriure i memoritzar-les, sinó també per reconèixer-les. S'ha vist que l'escriptura a mà contribueix també al procés de reconeixement visual d'aquests paraules, en el nostre cas, ideogrames, en el cas del xinès, per exemple. Llavors, si escrivim, podem aprendre millor, perquè s'estableix aquesta experiència multimodal corporitzada d'escriure i veure les lletres, les paraules, etc. Llavors, com heu pogut veure, moltes d'aquestes intervencions són qüestions fàcils, no cal fer processos, activitats gaire complicades o tenir tecnologies de punta per fer realitat virtual amb els aprenents. Moltes d'aquestes coses potser són activitats que ja fem de manera intuïtiva, no? Llavors, moltes d'aquestes intervencions o aquestes formacions en neurociència i l'aprenentatge serveixen perquè els docents també prenguin nota del que ja fan bé d'entrada, no? I només identificar per què serveix aquest tipus d'activitats. I, molt importantment, per identificar, encara que ens venguin cursos, diplomats de neurodidàctica, veiem que de vegades aquestes formacions estan basades també en neuromites. Llavors, aquest tipus de formacions ens permeten ser més crítics com a professors d'entrada per identificar informacions errònies i, per què no, per proposar intervencions, com deia, senzilles, que no cal tenir un equip gaire sofisticat. I molt importantment, no? El coneixement derivat de la recerca en neurociències no pot ni ha de ser aplicat sense cautela ni directament a la pràctica docent. Encara que ens encantaria que el coneixement sí, jo he après que al laboratori els aprenents podrien aprendre així si és un context completament distint, divers al que tenim a l'aula. Llavors, cal tenir també aquesta precaució en com traslladar els coneixements d'un àmbit a un altre. No el que fem, per exemple, els que fan recerca biomèdica, en el cas de la medicina, no es pot passar directament d'un descobriment no sé, en qüestions de vacunes a la pràctica mèdica. Cal tenir un procés
proves i d'adaptació apropiada per al mitjà en el que serà, als mitjans en el que serà utilitzat. Llavors, no hi ha una recepta a seguir o passos que calgui seguir al moment de portar les neurociències a l'aula, és més aviat una qüestió d'experiència, però en aquest cas eh, cal establir un diàleg bidireccional entre docents i recercadors. No és que el recercador sigui una autoritat paternal que ha de dir als docents com ensenyar, s'ha d'establir un diàleg entre aquests dos grups. Hi ha alguns bons llibres i materials que ens informen d'aquests avanços en docència informada per les neurociències. Per exemple, aquest llibre de Barbara Oakley i col·laboradors, del que us he mostrat algunes imatges. Aquest de Com aprenem, d'En, d'aquest recercador dels que ja us parlava, i un molt, molt interessant, no necessàriament de neurociència, però de 7 mites sobre l'educació, aquesta qüestió de l'ensenyament directe, o no sé, no vull fer molts spoilers, llavors només us els recomano. I eh, d'entrada, gràcies per la vostra atenció. No, tenim temps per comentaris, dubtes. Comentaris m'interessen prou, llavors deixo de compartir perquè ens podem veure, o puc deixar la presentació en cas que tinguin una pregunta concreta sobre alguna de les diapositives. No sé. D'acord, moltes gràcies, Emilio. Sí, des d'aquí obrim el xat per si voleu demanar alguna cosa en Emilio, per si voleu fer algun comentari com ella ha dit. No sé si teniu alguna pregunta. Pel xat ens diuen que està molt interessant. De veres, sí, enhorabona, Emilio. Bé, jo volia demanar si no hi ha res, ara de moment en el xat, si com a docents, com ens hi podem apropar a la neurociència i com podríem posar en acció o fer petites accions basades en neurociència. D'aquí, quin seria el teu consell? Bé, ja has dit que s'ha d'anar amb cautela i que, però a partir d'avui, de la teva xerrada aquí, com ens recomanes que ens hi apropem com a docents de llengües? He deixat de compartir perquè ens podem veure millor. D'entrada, aquests llibres que us he mostrat són un bon primer apropament. Són, eh, estan pensats per a docents, és a dir, no tenen un llenguatge gaire tècnic, és apropiat perquè són, els autors no només són recercadors, són docents també, llavors tenen aquesta experiència. En la meva experiència és el mateix cas, la meva formació és en neurociència, però també en ensenyament de llengües, però també és una mica trampós de la meva part perquè tinc com ja aquests dos camins recorreguts. Llavors no és tan difícil en el meu cas, però sé que no tots els docents faran un grau en neurociència només per ensenyar millor. El que podem fer també és un exercici de reflexió dels recercadors o dels graduats en aquests tipus de disciplines, és especialitzar-nos en formació, en comunicació de la ciència per dirigir-la als docents. Llavors, el que hem fet aquí a la ENALT, a l'Escola Nacional de Llengües, Lingüística i Traducció de la nostra universitat, és precisament oferir cursos curts de neurociència de l'aprenentatge, precisament per a l'ensenyament de llengües, no? Revisar en una sessió sistemes de memòria, en una altra sistemes d'atenció, la qüestió de la intel·ligència, etc. Llavors, aquestes intervencions que són demanades per als mateixos professors poden ser un primer pas. Llavors, apropar-se als experts o només aquestes persones que tenen com un coneixement més precís de la disciplina per
perquè ens apropin més a les qüestions. D'acord, moltes gràcies. Hi ha algunes preguntes. N'Isabel i na Txell demanen que no els ha acabat de quedar clar què és la pràctica intercalada, si ho podies acabar d'explicar un poquet millor. I demanen també si es tracta d'una pràctica pensada per fer al llarg de diverses sessions i com es concretaria l'aula. Sí, justament, per exemple, al llarg d'un mes, una setmana, no sé, per exemple, que dilluns revisem o practiquem el passat perifràstic. Potser dilluns i dimarts, dimecres revisem o reprenem l'imperfet, dijous reprenem el passat perifràstic, divendres prenem o revisem el passat recent. Llavors, fem com aquest intercalat de temes, o per exemple, en un altre àmbit, eh, o no, romanem aquí en llengües. Llavors, és molt clar en els temes de gramàtica que podem intercalar la revisió dels diferents tipus de passat o els presents, el present amb el passat. És a dir, que els aprenents puguin contrastar millor en què casos s'ha de fer servir el llunyà, el recent, l'imperfet, que potser sembla molt natural per a nosaltres com a hispanòfons, en el cas dels mexicans, perquè és un ús molt, molt proper. Llavors, potser no representa gaire esforç, però per aprenents, per exemple, xinesos o japonesos, on els temps verbals són una mica diferents, pot servir per millor contrastar i comprendre com s'han de fer servir i només per memoritzar-los. No sé si això és una mica més clar. O, per exemple, per camps semàntics, no? Dilluns i dimarts veurem lèxic de l'escola, no? Motxilla, ordinador, llapis, etc. Dimecres veurem o reprendrem lèxic de la casa. I així, no? Llavors podem anar teixint aquests diferents coneixements per també comprendre quan els podem fer servir i només d'entrada per interioritzar-los millor. També hi ha una altra pregunta que diu si consideres que la llengua és una habilitat com qualsevol altra, conduir, etc., i d'altra banda, desenvolupar una activitat, aprendre a fer, és un procés d'aprenentatge similar al d'aprendre coneixements conceptuals nous? Crec que sí, en tots dos casos, la qüestió amb l'aprenentatge de llengües, quan és una llengua addicional per nosaltres aprenents, bueno, jo no sóc adolescent, però adolescents adultes, és diferent per als nens, no? En el cas dels nens. Llavors, d'entrada ens apropem a l'ensenyament de llengües des d'una visió més aviat conceptual, no? Llavors veiem com l'aprenentatge de paraules, com quan aprenem noves paraules en castellà. Però justament l'idea és formar aquest primer conjunt de coneixement declaratiu i anar a poc interioritzant-lo. Llavors és més aviat passar un saber conceptual, a un saber fer procedimental, procedural. No és Mhm. justament totes dues qüestions que planteja José a la pregunta, perdó. Exacte. És un procés d'aprenentatge conceptual a l'inici i bueno, a tot al llarg del procés, però la idea és anar interioritzant-lo com l'aprenentatge d'una habilitat qualsevol. No? Quan parlem en castellà o en el cas dels catalanoparlants nadius, és una habilitat que fem servir de manera automàtica. La idea, quan aprenem una llengua addicional, és justament apropar-nos el més possible a aquesta automatització que hem interioritzat inconscientment amb la nostra primera llengua. Mhm. També hi ha una altra intervenció i diu si ens pots recomanar alguna lectura que tracti el tema emocional que has comentat a l'inici de l'exposició, de com influeix l'espai, l'olor o l'estat anímic en el procés d'aprenentatge en els alumnes. Sí, sí, hi ha un llibre, només eh, revisaré ràpidament el nom per no, no equivocar-me i inventar títols, però no,
si algú vol obrir el micròfon mentrestant, mentre cerco aquest llibre. Si algú vol comentar alguna cosa més, Txell, per exemple, que no sé si Es diu Emotions, Learning and the Brain. L'escriu al xat. el passes al xat. Sí, Sí, sí. gràcies. De fet, crec que puc usar l'arxiu, si voleu. No, crec que no puc. Molt bé, moltes gràcies. És aquesta autora. Perfecte. Eh? És Um, una L només. en Miquel Àngel diu si consideres que aprendre una llengua implica construir una altra identitat, amb la qual tens l'oportunitat de concebre nous conceptes i noves visions de la realitat. Sí, de fet, hi ha recerca interessant, per exemple, no pròpiament a l'àmbit de neurociència de llenguatge, sinó més aviat neurociència social, en què parlant una altra llengua ens fa apropar-nos de manera diferent als problemes, especialment en termes com afectius. No sé si coneixeu aquest dilema del tramvia, típic de l'ètica, no? De hi ha aquesta via i no saps si has de canviar perquè hi ha tres persones, però en l'altra via hi ha una. S'ha vist que les persones, quan fan front a aquest tipus de problemes ètics en una llengua addicional, ho fan d'una manera més freda. Llavors, ser més proper o més llunyà d'una llengua addicional ens pot canviar aquest processament, no? Dels problemes. També a l'inversa, hi ha recerques recents interessants que accent estranger, en aquest cas, interfereix en qüestions com la credibilitat dels locutors, dels parlants. Potser per vosaltres la meva xerrada no va ser prou convincent per al meu accent, per exemple. No, espero que no sigui el cas, però és aquest tipus de recerca que es fa actualment. Molt interessant, Llavors, sí. molt interessant. Crec que ha quedat una pregunta penjada de la Txell que feia fet bastantes preguntes Sí, relacionada amb el tema de la lectura en veu alta, que demanava si era una qüestió de fer només una sessió o eren diverses sessions i com es concretaria l'aula, ens estava demanant també. crec que li Sí, podem justament, desconnectar el micro, posar el micro si vol intervenir. Perdoneu, hola, Sí, ara. gràcies. És que abans ho he intentat, però no sé per què no me'n sortia. Sí, era això, com es planteja l'activitat i si es recomana anar insistint en un mateix text o anar variant els textos. sí, justament, almenys per un període, aquesta intervenció que us he mostrat va ser en un curs intensiu, llavors teníem 5 dies, llavors els aprenents ho van fer tots els dies amb el mateix text, precisament per no inserir, per no eh, posar aquesta dificultat addicional de haver de canviar de text tots els dies. Llavors apreníem, potser ja cap a la fi havien après el poema de memòria, però el que havien de fer era repetir la gravació del mateix poema tots els dies després de la sessió. Llavors, tinc 5 gravacions dels diferents aprenents. Després de la gravació de cadascú feia comentaris, per exemple, pots, pots pronunciar més nasal aquest segments o recorda que ahir es pronuncia en aquests casos, etc. És una mica... No, si tens molts aprenents, es torna una mica complicat perquè has de donar retroalimentació a tots els aprenents, però el que es podria fer en un curs més llarg, per exemple un semestre, un any, és fer la gravació setmanal. Llavors, els aprenents decideixen, per exemple, dimecres, divendres, fan la gravació del mateix text i potser després d'un mes canviem de text, no? També per variar eh, el que cal gravar i que sigui una mica més divers, no? Interessant. Llavors, això es pot ajustar, es pot canviar depenent de la modalitat dels nostres cursos. Gràcies.
No sé si hi ha més intervencions, més preguntes. Bé, tornem a dir, Emília, moltes gràcies per la teva intervenció, per voler comptar en cercle per aquesta sessió d'avui i aprofitant per anunciar-vos dues activitats que el Cercle farà en el mes d'abril, que el dia 7 hi haurà una taula redona, a les 4, una taula redona en línia i sobre el català per a infants a l'exterior des d'una perspectiva docent. Els participants seran de diferents casals de cases catalanes. Després, dia 29 d'abril a les 5, hi haurà un cercle presenta en la presentació del segon volum de la col·lecció de didàctica del català amb el títol Seqüències didàctiques per ensenyar llengües, fonaments, disseny i implementació a l'aula, de publicacions de l'Abadia de Montserrat en la intervenció de les autores. I aprofitar també per dir que Cercle és una entitat que organitza jornades, seminaris i publicacions especialitzades per millorar les pràctiques pedagògiques i aprofundir en els estudis sobre l'adquisició del català. I per fer créixer aquesta comunitat, vos animam aquí que si vos voleu associar a cercles sempre sou benvinguts i teniu tota la informació a la pàgina web i per tema d'activitats que anem programant podeu seguir les xarxes nostres, d'acord? Moltes gràcies a tots per la participació i fins la propera activitat. Adéu, gràcies. Adeu, moltes gràcies.